Bueno, estem amb l'Sky la Vila d'Albert. Yes. Aquí al Central World de Bangkok, que acabem de sortir a veure una pel·lícula al cine i bueno, ens hem trobat aquí a baix. Tenen una persona que està aquí ensenyant dos tigres petits que encara no sabem per què, però bueno, són maquíssims. Què, Albert? Què et sembla? De Hulk. Fantasma que se queda. Si acabamos de ver de Hulk. L'altre està tota l'estona dormint. Sí, l'altre està dormint tota la tarda. Ara es com arrencar la mà. Que guapo que és. Quines fotos, I vaya dents. Deu fer mal, no? Si mossega ara. És gros, Mira, està fora de l'altre. Pensava que treu l'altre, I ara l'altre és quan es cap a córrer per allà. Aquest s'ha castigat ja. Va, pot fotre un salt, no? Dic jo. Tu veus que aquest és segon, pobre.